Any rere any, cada 25 de juliol, festa de Santiago Apòstol i de Sant Jaume, la ciutat de Castalla ha celebrat una de les darreres activitats festeres prèvies a l'arribada dels seus moros i cristians. Una efemèride que sempre ha comptat amb una bona participació per part de l'espectre fester castellut, que des de fa anys s'ha vist més reforçada. Tot degut a la localització d'aquesta data assenyalada en cap de setmana per a facilitar a festers i visitants gaudir d'una jornada de festejos. Una festa de Sant Jaume de Castalla que ha omplert d'aquest passat dissabte la localitat. La jornada comença de bon matí amb l'esmorzar als locals de cadascuna de les 7 comparses que participen en els festejos, que seguís a la diana. Posteriorment, els festers es concentren al convent per assistir a la missa amb la presència de la patrona de la localitat, la Mare de Déu de la Soledat. Una vegada carregades les piles amb el dinar de germanor, els festers acudixen de nou al convent per a beneir les banderes de cada comparsa en un acte que dona pas al tradicional passacarrer, marcat per un calor que es tracta de paliar des dels balcons. La gent es nota que té ganes de festes, té ganes de, ja, de que arribi la festa a Castalla i molt, uns actes molt participatius, la veritat. Des de les 8 del matí, 8, ja estava tot el poble ple i molt contents de veres, perquè la participació de la gent i també tot el poble, siga fester o no, ha eixit a veure la festa i és molt important per a nosaltres. Un acte únic en la festa de Moros i Cristians que es fa a Castalla, que l'ofrena de les nostres banderes era a la nostra patrona, la Mare Déu de la Soledat. I ara el que anem a fer és pujar a la placeta Madalena, que on anem a iniciar el desfile de l'avís de les pròximes festes de setembre. Som 2.200 festers aproximadament, a part, clar, les bandes de música i tot el que arrastra la festa. Però el moment culminant de la jornada té lloc a la plaça Major amb l'esperada Ballar de les Banderes, que atorga el principal protagonisme als capitans d'enguany. Un instant emotiu per als que seran els protagonistes d'uns moros i cristians que es celebren entre l'1 i el 4 de setembre. Ara cada cap de setmana n'hi ha algo. Han tingut la presentació de capitans, la presentació del llibre de festes, ara del Sant Jaume, la via de festes, l'últim dissabte d'agost és el pregó i l'exaltació festera, i ja de l'1 al 4 de setembre ja són les festes de moros i cristians. És el dia més desinhibit. La gent s'ho pren un poc més festa a festa, però vamos, dins de lo que cap, la gent és molt respectuosa i fins al moment no cap de problema. TVA prepara una programació especial per a seguir els principals actes d'un dels grans festejos a la capital de la Foia. Abans encara arribaran les festes de vaca que precedeixen als moros i cristians.